Hola, com anem? Avui us vull parlar d'aquest llibre, La cosina Rachel. És una novel·la de Daphne du Maurier. És una història que està explicada en primera persona. Ens l'explica en Philip, que és un jove de prop de complir els 25 anys, que resulta que quan era petit es va quedar orfe de pare i de mare, i llavors el seu cosí Ambrose el va adoptar. El seu cosí Ambrose és més gran que ell, i d'alguna manera doncs, el va educar i va fer que visqués amb ell. Viuen a Cornualla, al principi de la història, en una casa d'aquestes típiques angleses d'allò d'un terratinent. L'Ambrose és un terratinent, és d'una família doncs que té arrels, com diguem-ne, aristocràtiques. I llavors, doncs això, viuen tots dos junts. Ell, el Philip, explica que ha pujat sempre en companyia del seu cosí, el qual admira. Per ell ho és tot, l'Ambrose. I hi ha una particularitat en aquesta parella, que és que ells viuen en un ambient com de misogínia, no? O sigui, a la casa viuen tots dos, i tot el servei, des del principal servent fins a l'últim, tots són homes. Ells creuen que la relació amb les dones és complexa i complicada i la volen evitar. Hi ha com una espècie, com us deia abans, de misogínia. L'Ambrose resulta que té problemes de salut i, sobretot, els hiverns de Cornualla, doncs amb ell li cauen molt malament, no? Per la seva salut. I aleshores doncs, fa estades a la Mediterrània, principalment a Itàlia, no? En un moment de la història, l'Ambrose marxa cap a Itàlia i a passar una temporada, i aleshores doncs, va tenir correspondència amb en Philip, li va explicant que es trobava molt bé i tal, i de cop i volta rep una carta en Philip en la qual li diu que s'ha casat amb la Rachel, que la Rachel és una persona, és una noia que és vídua i que té un parentesc llunyà amb la família de l'Ambrose i del Philip, seria com una cosina segona, i aleshores doncs, que s'hi casa, no? Això amb en Philip doncs, li causa d'una banda una alegria, però també un sentiment de pèrdua, no? Com si hagués perdut a l'Ambrose, i aleshores doncs, comença en Philip a expressar-nos, als lectors, doncs, aquest un doble sentiment, no? Diguem-ne, de felicitat, perquè l'Ambrose està content, però també de pèrdua, perquè l'Ambrose ja no és exclusivament per ell, sinó que ha de compartir la seva estima doncs, amb la seva dona, amb la Rachel. En Philip va rebent la correspondència, i és una correspondència que cada vegada és una mica més fosca, no? Es va enfosquint, li va explicant coses de la Rachel que amb en Philip li fan arrufar una mica el nas. I al final, doncs, les últimes cartes que rep són bastant incoherents. Diu que es troba molt malament, que la Rachel doncs, és una persona doncs, que sí, que és molt bona persona, però que és una mica malgastadora, etc. I això doncs, fa que en Philip doncs comença a tenir com un sentiment de rebuig cap a la Rachel, no? Al final, doncs, arriba la notícia de que l'Ambrose és mort, que és enterrat a Itàlia, i la Rachel, doncs, arribarà a Cornualla, aquí, a la casa on viu en Philip, i aleshores això, doncs, fa que hi hagi a la novel·la, doncs, un canvi, un gir. Arriba la Rachel a la casa aquesta d'en Philip. Ell, en un principi, té un sentiment negatiu envers ella, però de seguida que arriba, tot el servei i tots els cercles d'amistats
que tenia l'Ambros i en Philip, doncs l'accepten com una persona meravellosa, encantadora, o sigui, que sedueix a totes les persones que estan al voltant d'en Philip. I amb en Philip també el sedueix fins a tal punt que en Philip s'enamora d'ella, no? Però malgrat que s'enamori, doncs hi ha aquesta sospita latent, aquesta cosa que no acaba de veure si l'Ambros realment es va morir de forma natural o va haver un interès per part de la Rachel per tenir la fortuna, per tenir la propietat de la casa, etc. I això, doncs, aquesta ambivalència es manté durant tot el relat i l'autora ens ho fa, ens ho explica d'una forma magnífica, va dosificant poquet a poquet el misteri. És una novel·la que va a poc a poc a l'argument, vas avançant a poc a poc, no és lenta per això, malgrat que vagis assabentant-te de coses a poc a poc, i això fa que el misteri, aquesta sospita que tenim nosaltres com a lectors, perquè ens la transmet en Philip, que és el que ens està explicant la història, i que fa que en Philip tingui una lluita d'emocions, no?, entre el seu amor que sent per ella i diguem-ne, i aquesta sospita, doncs fa tot això que la novel·la sigui superinteressant, no? És una novel·la, doncs, que té un final imprevist, i això és molt interessant. I després és una novel·la que està escrita magníficament. L'autora, la Daphne du Maurier, és una autora, doncs, que també va escriure Rebecca, molt famosa, i va escriure també una novel·la que és Els ocells, que Hitchcock la va portar al cinema i és una pel·lícula molt, molt cèlebre. I és aquesta, la cosina Rachel. És una història, doncs, que té una forma d'explicar-se i de fer l'autora molt, molt, molt atractiva, no? Amb una prosa magnífica, amb unes descripcions de la regió fantàstiques. Ella hi havia viscut a Cornualla durant molt de temps, coneix molt bé el canvi d'estacions i els paisatges de la regió i ens ho explica fantàsticament al llibre. La novel·la, doncs, va tenint uns tints, diguem-ne, gòtics al llarg de tot l'argument i, a més, doncs, és una novel·la que també es transporta una mica a un ambient victorià, o sigui, té com aquestes coses de novel·la del segle XIX, però al mateix temps també té una capacitat d'atrapar el lector a través d'això, de dosificar lentament, doncs, el misteri. És una novel·la que jo crec que val la pena llegir-la, us agradarà segurament, i és una novel·la que ha estat traduïda al català per la Marta Pere Cucurell, una traducció magnífica, i editada pel Cercle de Viena. Jo m'ho he passat molt bé llegint la novel·la. Ja us he dit que és una novel·la que progressa lentament, però és allò com si t'haguessis, diguem-ne, cuinant una cosa a foc lent, no? Una mica així, una mica així. Ja em va passar també quan vaig llegir Rebecca, que, per cert, us la recomano també, magnífica. I penso que aquesta novel·la, doncs, us pot agradar, podeu passar una molt bona estona. Doncs res, doncs, que tingueu molt bones lectures i fins a la propera.